A Catalunya, cada any, unes 1.500 famílies en procés de divorci o separació reben assessorament per part de tècnics del Departament de Justícia. I arriben els casos més problemàtics, quan jutges o fiscals demanen informació a aquests experts a l'hora d'establir les condicions de separació, sobretot quan hi ha fills menors en comú. Ara, des del Departament, estan elaborant un manual de bones pràctiques, que s'il·lustrarà amb aquests dibuixos que veuen, perquè es tinguin en consideració les necessitats dels fills i no només dels adults que se separen. Avui ja funcionen tallers amb professionals com psicòlegs, advocats o jutges perquè s'entenguin les necessitats dels fills a l'hora de prendre decisions sobre la seva custòdia. Sí que és veritat que la justícia es mou més des dels paràmetres adults. Llavors, sí que estem en una societat que cada cop més va aquí per a drets dels adults, però a vegades ens oblidem que els nens necessiten coses. I ens trobem distribucions de temps molt semblants amb nens de 6 mesos a nens de 4 anys. I enteníem que no era el mateix. I el que hem volgut és oferir orientacions a juristes. Darrerament ens estem trobant en molts casos de separacions de pares amb nadons. Llavors, el principal hàndicap que ens trobem és com poder distribuir els temps d'estança d'aquests nadons amb els dos pares per tal de garantir que el nadó es pugui vincular bé.